El Centre de Programes Cabestany és un centre de suport pels joves tutelats de tot Catalunya. És un espai, sobretot, enfocat en lo socioeducatiu. Oferim tallers, formacions i activitats. L'únic requisit per ser atès pel nostre centre de programes és ser jove tutelat o tutelada, estar vinculat al SABGE i tenir entre 18 i 23 anys. La línia d'actuació va dirigida cap a l'autonomia, a més d'eines i habilitats per desenvolupar-se millor i tenir un millor creixement personal. Aquest any hem atès 304 persones, però realment hem fet 437 atencions i atenem unes 25 nacionalitats diferents. El 82% dels joves que atenem són joves ocupats, és a dir, estudien, treballen o fan ambdues coses. El jovent tutelat i extutelat que combina estudis i feina s'ha duplicat en una dècada a Catalunya. Aquest any hem fet un Instagram una mica més proper als joves. A més, hem passat una enquesta a les entitats amb qui treballem per conèixer la seva opinió. Hem rebut un 4,75 sobre 5. Cada any rebem més inscripcions, el que ens indica que estan contents amb la nostra oferta.